El dimarts de matí, els dimonis començaren la jornada amb una visita a l'escola on compartiren la màgia del foc i el fums amb petits i més grandets. A les 10 del vespre a la plaça, amb un sortilegi, començà el correfoc. I per acabar la vetllada, res millor que un cremadillo i un conjur per celebrar el gran correfoc dels dimonis de Maria.